Som a la Vall d'Aran, comarca ubicada a la cala nord dels Pirineus. Aquesta vall és coneguda, entre altres moltes coses, per la seva espectacular estació d'esquí, la Quera Beret. I és des d'aquí, des d'on realitzarem la nostra pròxima sortida amb el Club BMW de Catalunya. Us convido a que vegeu el vídeo, així gaudireu amb nosaltres de les fantàstiques carreteres. Mira com la nit avui s'encén i el crit de la nostra gent, una sola veu que esclata. Mira com fas veure que no em sents i com si no hi hagués després. Veieu? Baqueira, l'estació famosa d'aquí de la vall. Per cert, crec que sento motors, sento que ja arriben els companys de les motos. O seran tambors? Dintre intro. Mira com la nit avui s'encén i el crit de la nostra gent, una sola veu que esclata. Mira com fas veure que no em sents i com si no hi hagués després, balles perdent la mirada. Digue'm si vas trobar la teva sort, digue'm que et vas guardar tots els records. No t'aturis quan no puguis més, no et rendeixis quan no puguis més. Digue'm que no hem canviat, que seguim endavant, que aquesta lluita tindrà un gran final. Hem vingut a tombar les fronteres per anar més enllà. Bon dia, Riders! Comença una nova sortida del club. Som a la sortida de Viella, on el road líder és el Lluís García Torrent i amb l'ajuda inestimable de la seva companya Àurea. I ahir vam fer el sopar inaugural de la sortida i avui hem fet l'esmorzar a l'hotel Ciervo. La veritat és que d'aquest hotel me n'havien parlat molt i molt bé i he pogut comprovar lo detallista que són els seus propietaris, lo xulo que és tot. De fet, ho vam gravar, vaig gravar tot el que hem esmorzat avui, tot el sopar d'ahir, fins i tot alguns companys em van deixar veure les habitacions perquè veiéssim lo detallista que era tot i us ho ensenyo ara si voleu. Bueno, anem cap a l'hotel Ciervo, que és el puesto de concentració, i anem a sopar. Avui sopem de pitxos, crec, i el Lluís ens ha de fer, el road líder, ens ha de fer el briefing de l'excursió. Les fronteres per anar més enllà, caminem lluny i lluny canviem un món que junts. Et dono la benvinguda també a tu, però ja és veterà. Però bueno, tenim feina aquest cap de setmana de l'estrella i ara m'està donant les benvingudes, que sigueu benvingudes. La ruta és maca, i es pot anar a diferents velocitats. No lo decíamos por ti. El que vull dir és que qui vulgui passar i qui vulgui córrer doncs que tiri endavant, vull dir, cap problema. I ens trobarem, està marcat a la ruta, a dalt de Val d'Oron, a l'estació d'esquí, no a l'estació d'esquí sinó a dalt. Allà pagarem tots. Pujant les motos. Hem oblidat que els importants són els que van passant. Caminem lluny i lluny canviem un món que junts ens queda a prop. Caminem junts i junts serem més forts. Avui lluny és més a prop.
d'avui s'encén i el crit de la nostra gent. La ruta que ens han preparat avui el Lluís i l'Àurea fa molt bona pinta, perquè a part de que tota aquesta zona és molt maca, anirem a veure uns llacs que estan ubicats a una alçada a la part francesa dels Pirineus, i he vist algunes imatges que han enviat ells o a través del Google Earth, i la veritat és que sí, fa molt bona pinta, tinc ganes d'arribar-hi. Hem vingut a tombar les fronteres per anar més enllà. Caminem lluny canviem un món que junts ens queda a prop. Caminem junts i junts serem més forts. Avui lluny és més a prop. Molt bé, iniciem l'ascens al Portillón. 8 quilòmetres de curves, de bon asfalt, 8 quilòmetres de diversió. Vinga, va, anem-hi! Mira com el temps ens ha fet grans, a poc i anar tirant. Res ha estat com esperàvem. Ara no prenguem mal, Disfrutant però amb coneixement. De cada casa. Digue'm si vas trobar la teva sort. Digue'm que et vas guardar tots els records. No t'aturis quan no puguis més. No et rendeixis quan no puguis més. Digue'm que no... Aquest aquí davant és el Nico, que aquest matí esmorzant m'ha explicat que ha après a traçar les curves per internet, i la veritat és que jo noto molta millora amb ell, perquè les primeres sortides anava una miqueta més lent, i ara jo crec que segueix el ritme força bé. Més forts, avui lluny és més a prop. Hem viscut tants moments que ens hem oblidat que els importants són els que van passant al teu costat. Hem viscut tants moments que ens hem oblidat que els importants són els que van passant. Passant al teu costat. Viscut tants moments que ens hem... Primer port de muntanya assolit, el Portillón 1291 amb 8 metres. I lluny canviem un món que junts ens queda a prop. Caminem junts i junts serem més forts. Avui lluny és més a prop. No que t'estic gravant? Mira com la nit avui s'encén i el crit de la nostra gent, una sola veu que esclata. Mira com fas veure que no em sents i com si no hi hagués després, balles perdent la mirada. El Carles em queixava de que no sortia els vídeos i l'he volgut gravar i ara em fa que l'avanci. Home, Carles, si em fas passar davant no et podré gravar, i si estic passant darrere tampoc. Hem vingut a tombar les fronteres per anar més enllà. Caminem junts ens queda a prop. Caminem junts i junts serem més forts. Avui lluny és més a prop.
Aquí tenim el Joan i a la Glòria, una cap d'estudis i un profe d'institut, de les parelles més maques del club. Volgut canviar, però entre somnis hem trobat el millor de cada casa. Digue'm si vas trobar la teva sort, digue'm que et vas guardar tots els records. No t'aturis quan no puguis més, no et rendeixis quan no puguis més, digue'm que no hem canviat. Comencem la pujada del Col del Perissú. Aquest coll és per al club, és un poc recurrent perquè clar, perquè a més és molt maco. Llavors l'hem fet al coast to coast, l'hem fet ara, el coast to coast de l'any passat no hi vaig ser, o sigui que no sé si el van fer, però no, jo li he fet diversos cops amb la Roddy Book. Hòstia! Cabró! Quin susto! M'has cascat! El trueno Ducati! Tants moments que ens hem oblidat que els importants són els que van passant al teu costat. Hem viscut tants moments que ens hem oblidat que els importants són els que van passant. Caminem lluny i lluny canviem un món que junts ens queda a prop. Això és el Pirineu, en estat pur. Anem a mirar què passa. Tot tallat? Qui és el francès? Què hi diu? Vous parlez français? Un petit peu. Què diu? Ui! Diu... la temporada de estacionamiento y circulación de vehículos, parada temporal sobre la... Territorio de la comuna tal. Sí, en la aglomeración con el territorio común de Serós. Jo provaria de pujar, no? Pregunta-li al cavall, que l'ha posat aquí per informar. És veritat. Jo provaria. Tirem. Per què no? Ho provem i si no ja girarem, no? Tirem cap a dalt. I si no ja... No? I si no ja girarem. No? Mira com la nit... Ja girem. M'has fotut un susto, maricón? Estava allò net xerrant i bum! Tia, què ha passat aquí? Com peta aquest tubo, tio. Tío, yo te estoy diciendo que te estoy grabando.